Aquesta és la portada amb què la revista Oriflama començava el que serien 90 anys fent de portaveu del Centre Instructiu de Gràcia. Era l'1 de gener de 1924. Des d'aleshores, l'Oriflama ha passat per diferents etapes i aquest any ha publicat el seu número 100. Fer el número 100, jo penso que amb una publicació impresa de qualsevol tipus ja és una gran sort, no? És a dir, és un luxe. Poder tirar endavant un mitjà de comunicació amb els temps que vivim és un gran repte que crec que com a entitat hem d'estar molt orgullosos i molt satisfets de poder-lo tirar endavant. Aquest número havia de ser especial, per això s'han editat 30 pàgines en què els seus col·laboradors i diverses personalitats parlen de l'Oriflama. A més, en aquest exemplar s'ha estrenat un nou disseny que marcarà la nova etapa de la revista. Volíem aportar un plus, en aquest cas vam optar pel color, per un nou disseny interior. La idea és fer un pas més, és a dir, hem arribat fins al número 100, doncs ara anem a oferir un nou Oriflama per, com si diguéssim, intentar començar una nova etapa dins de la nostra publicació. La revista, que surt trimestralment, és un element important pel centre que guarda tots els exemplars en el seu arxiu. Jo crec que per mi seria el lligam i que continuem amb una revista que, a part de que ha passat el temps, continua sent una eina actual per la comunicació del centre. Satisfets d'haver arribat al número 100 d'una publicació en paper en una època digital, redactors i col·laboradors enceten una nova etapa de l'Oriflama. L'aposta pel color i la nova maquetació exigirà un límit de pàgines a la publicació, però tindrà una estructura menys marcada, amb seccions que podran anar variant. Una de les novetats seran articles dedicats a fer memòria de què passava a Gràcia i a l'entitat fa uns anys.